Holland. No pel rous. No pel rous. Cagut Déu, ja se m'ha descalat. Puta rama, tio. No era petita. Primera vez que agafo lo que estaba bien, tío. Sí, eh. Una entrada aquella, ¿no? De hacer vídeo con ahí. ¿Cuánto no? De entrada. Está bien. Oh, guay. I entrem al rocòdrom. Oh! No són petites. I aquestes rodes de cross no agafa una merda. Oh! Tío, voy a rucos que hay al mig. Oh, ¿vols vist com vai? Oh, vale. Això. Aquesta roda me n'enfio gens per aquí. Vaig a escopir. M'acaba d'escopir la roda, tio. Thank you.
Vale, ara millor. Vale ja, home, vale ja. Pues bastant. Collons! Quina cosa més rara, tio. Quina cosa més rara, no? Ei, bueno, li ha dit al Sino que ell va fer de pujar el camí. Faig, tio, podries haver fet aixecat una mica de pedal, no? Sí. Perquè fas pip-pam. No hi ha pedal, tio.